Les platges són els espais més massificats de Catalunya i són una font molt important de deixades marines. A les platges cada estiu es troben molts residus de plàstics d'un sol ús, com canetes, gots, envoltoris de menjar, borilles de cigarretes, que incrementen la vulnerabilitat a aquest espai i redueixen enormement la salut de les platges. En aquesta transició cap al residu zero, un seguit d'entitats estem implicant els diferents municipis en aportar solucions i estem proposant mesures concretes, com és poder gaudir d'espais sense fum per reduir la proliferació de les borilles, que tenen un gran impacte. Estem proposant tota la reducció dels envasos de plàstic d'un sol ús, ampolles, coberts, gots, canyetes, que també tan proliferen en aquests espais, i promovent l'aplicació de sistemes de retorn d'envasos amb incentius per evitar l'abandonament d'aquests residus. Per assolir el residu zero i per mantenir la salut de les nostres platges, necessitem anar més enllà de les accions voluntàries dels ciutadans. És per això que aquesta campanya també incideix en la demanda d'un nou marc normatiu que doti d'instruments i recursos tant als nostres municipis com al Govern de la Generalitat per poder assumir mesures efectives que garanteixin gaudir d'aquesta platja el millor possible.